A Savall s'ha engegat una campanya per recuperar l'antiga torre medieval de Sant Simplici, una construcció que potser alguns dels que ara mateix ens estan escoltant coneixeran perquè hi han estat o perquè han vist el que en queda, si més no, una senyera que hi oneja tot sovint, mentre passaven per l'AP7 o l'autovia a l'alçada del Mèdul entre la Mura i Ferran cap a l'interior. I quina campanya, atenció, pujar al capdamunt de Sant Simplici 100 vegades aquest 2022 amb l'objectiu de posar en valor aquest espai. Anna, bona tarda, benvinguda al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Gràcies per acceptar la invitació del programa. Com estàs? Hola, bona tarda. Molt bé. Aquí, encantadíssima que em convideu. Escolta, has arribat ja al 40è ascens a Sant Simplici? Me'n queda un, estic al 39. Ai, aquest matí llegia que estava al caure, per tant, continua estant al caure. Volia enredar el conseller de Patrimoni a pujar-hi, a veure si acabem de quadrar i l'animo. Que m'han dit que vindrà demà el programa. A veure si... Sí, demà el tindrem. A veure si l'animeu altres. Doncs agafem el compromís, parlarem amb ell, traurem la qüestió i a veure què ens en diu. No sé si podrem esbrinar alguna coseta. Pressionarem, ja t'ho ben asseguro. Escolta, com ho fas tot això? Com t'organitzes les pujades? Una cada 3 o 4 dies, que és el que permetria situar-te, si fa o no fa, al voltant d'aquest centenar que t'has proposat al llarg de tot l'any? Sí, mira, jo vaig començar, de fet, a fer-ne bastant poques, perquè ni jo m'ho creia. Al principi dius, bueno, em faré 100. I quan veus que costarà, dius, bueno, no sé si arribaré. I, bueno, a partir de Setmana Santa vaig fer un petit sprint i ara intento fer-ho bé, fer 2 o 3 per setmana. I, bueno, vaig parlant amb diferents entitats, diferents clubs de la ciutat, I tots m'estan donant molt de feedback, és a dir, vam fer una sortida amb el llibre Adrenalina, que vam ser unes 70-80 persones, no? I molta gent m'està seguint, molta gent m'està animant i gràcies a Déu, no, puc fer aquestes pujades molt acompanyada. De fet, vius a Tarragona, Tarragona, al centre de la ciutat. No sé si surts, vas i tornes sempre o això com funciona. I he pogut veure que de mica en mica sí que hi ha més quòrum, no? Que segueix les teves passes. Exacte, sí. Bueno, jo surto de diverses zones, per no avorrir-ho. Des de la gràcia, de fet, que té tan Sant Simplici, jo crec que és allò que dius, de si pot arribar, vagis per on vagis. Des de la Mora, per exemple, des de la Platja Llarga, des de Tarragona, que surten uns 20 quilòmetres, és una mica més llarg, des del Catllà i des de la Riera, per exemple. I tots ells doncs, tenen el seu què, no? Inclús des de Tamarit, que ho van fer. Llavors, bueno, sí, va començar que anava amb els meus amics, alguns que m'acompanyaven, que gent, no? Clubs, el meu club d'esport, no? I em van anar acompanyant i cada vegada s'ha afegit més gent, cada vegada és gent amb més protagonisme i inclús ahir vaig demanar si la gent me podia ajudar a contactar amb gent doncs, més coneguda, influencers o gent més amb nom, no? A Tarragona, perquè al final és una cosa que vull fer difusió a la gent de la ciutat, no? Llavors, doncs que m'acompanyessin i vaig tenir molt de feedback, així a veure si puc aconseguir pujar-hi amb gent de Tarragona que es conegui, no? Has fet fins i tot una crida mediàtica a personatges coneguts a nivell de país. Ahir, no sé si veia, o parlem de la mateixa piulada, veia que, no sé si anomenaven en Peyu Sí. Bueno, la gent se l'anima molt, diguem-ho així. Però bueno, jo estic oberta a tot. Sí, a mi em van dir el Tomàs Molina i em va semblar genial. A més, bueno, jo ho parlava amb una amiga, que és astròloga, i deia, ostres, podríem anar a veure les estrelles, no? De nit a Sant Simplici amb el Tomàs Molina i seria. Home, ara de cara a l'estiu, no? No ho sé, les llàgrimes de Sant Orells a mitjan mes d'agost, aquesta podria ser una proposta. Exacte, exacte. Bueno, m'estan sortint propostes de tot, inclús un noi em deia, ostres, podria pujar un dia a tocar la guitarra i una dama dir, ostres, jo amb el saxo. Sí, inclús se poden organitzar coses, activitats a Sant Simplici que mai t'imaginaries allà dalt, no? Però al final l'objectiu és donar-li visibilitat i inclús vaig anar a amb il·lustradors de Tarragona a fer una pujada i que poguessin doncs, dibuixar Sant Simplici per després recollir tots aquests dibuixos i poder fer una futura exposició, no? Vull dir que de tot. Estic oberta a tot. T'imaginaves que arribaria a tal magnitud quan portes això? Aquestes encara no 40 pujades a Sant Simplici?
No, per res del món. M'ha sorprès moltíssim. O sigui, això ho vaig començar inclús dient, bueno, no passa res si no arribo al 100. Jo no molt convençuda de mi, però bueno, vist on ha arribat tot això, estic molt contenta i al final tot això és gràcies a la gent de Tarragona que té ganes de tenir un nom. Al final és tenir emblemes, portar-ho, lluitar pel patrimoni, però lluitar també pels símbols de Tarragona, tenir els nostres espais, bueno, i això és la gent. O sigui, que en té ganes, en té moltes ganes. Escolta, una cosa, la gent el pot fer aquest cim, tothom que s'ho proposi, digui, ostres, jo no coneixia l'Anna, m'està caient bé ara en aquesta entrevista al carrer Major i la vull acompanyar en una d'aquestes pujades. Sí. No ho sé, jo sí, ho deixo així, eh? Vull dir, hi ha molt de pedruscall, hi ha molt de pedruscall. De fet, t'invito, si vols, un dia a acompanyar-me i anar a fer una pujada de Sant Simplici, que són molt fàcils. Hi ha banda tècnica, o sigui, tenim una pujada que jo dic que te la podries trobar al Pirineu, que és bastant tècnica, que passen diferents curses, però tenim altres bandes, per exemple, si aparquem a prop del golf, bueno, és pla i és fàcil, assequible per tothom. Inclús hi ha pujat un cosí meu de 5 mesets, així que... Sí, sí, sí. És molt familiar. De fet, bueno, també volia intentar acordar amb la consellera d'Esports de fer una cursa d'orientació, però no competitiva, o sigui, molt familiar, que si pogués participar, doncs, nens també, intentar descobrir així d'alguna manera tots els masos del voltant de l'entorn de la Torre de Sant Simplici, no? És una manera de donar-ho a conèixer sense fer una intervenció, doncs, ja sigui de consolidació de patrimoni, que potser costa més administrativament o inclús pressupostàriament. Al final, són diners. Donat que és una zona Tamarit, no? A cavall entre els... És terme municipal de Tarragona, però a cavall de Tarragona, Altafulla, i ara aquí escombraré cap a casa. Sé que has parlat amb l'Ajuntament de Tarragona, ara de seguida ho comentarem. T'has posat en contacte amb l'Ajuntament d'Altafulla i t'ho comento més que res perquè ara feies èmfasi en la possibilitat d'organitzar una prova esportiva o no competitiva que passés per aquesta zona. N'hi ha una que és, precisament amb aquestes premisses, la marxa dels Castells del Baix Gaià. Exacte. M'encantaria poder intentar ajuntar tot el que és càmping, restauració, tot aquesta acollida que tenim a la costa, no? Per intentar donar suport a les activitats esportives que es facin per recolzar també el reconeixement del patrimoni, perquè també m'interessa, jo, bueno, a nivell personal, això, recuperar, no? O divulgar el patrimoni fluvial de la riera, bueno, del Baix Gaià. Bueno, jo crec que al final és els castells, el patrimoni fluvial, el Sant Simplici, els masos. Al final tenim un patrimoni agrari, tot el que és l'anella verda, que no s'està valorant perquè no el coneixem. És a dir, aquest és el problema. És que no ho expliquen a les escoles. No, o sigui, no es difon, no? I llavors arribes, jo, estudiant d'arquitectura, a cinquè de carrera, i te n'adones que a casa tenim diamants, per dir-ho d'una manera, vale? O sigui, Tarragona és una joia i està plena de patrimoni, ja sigui romà, ja sigui medieval, ja sigui modernista, ja sigui modern, de tot, val? Llavors, el que s'ha de fer és intentar fer un teixit agafant, com deies tu, d'Altafulla, de la Riera, del Catllà, de tot a l'entorn de l'anella verda i que d'això n'estirem cadascú un petit cable, no? Per intentar fer aquesta divulgació del patrimoni. Llavors, a mi m'encantaria parlar amb els alcaldes d'Altafulla i amb qui pogués ser per tal d'incentivar aquestes curses o aquestes activitats, no? Esportives. I jo crec que és la manera més ràpida de fer una primera intervenció. Anna, i el repte d'on et ve? Com sorgeix aquesta inquietud per la Torre de Sant Simplici? Bueno, jo és el meu pati de casa, o sigui, és on he entrenat. No fa molts anys que corro, però és on vaig pujar la primera vegada, que la primera pujada em moria. Però ara ho tinc més entrenat i bueno, és un lloc on bàsicament vaig a desconnectar. O sigui, és un lloc molt personal. És un lloc on jo vaig, m'assento, hi ha com un silenci allà dalt. Sí que fa una mica d'aire, però és molt tranquil. Inclús he anat a la nit i és un lloc que m'ha ajudat molt a desconnectar, no? I molta gent m'ho diu, això. Ostres, és el meu lloc de desconnexió, és el meu lloc de tal.
inclús he tingut gent que no volen, no? Que això es massifiqui, jo ho entenc perfectament, però és que al final la muntanya és de tot, i si això no, la gent no ho coneix, això desapareixerà. O sigui, se li ha de donar nom, s'ha de donar a conèixer, perquè si no, és patrimoni que es perd. I llavors, bueno, és això, jo el que trobo que és el mirador de Tarragona per excel·lència, que molts tenim desconegut. O sigui, tu deies, oh, potser molts hem anat a caminar. Doncs no, resulta que jo m'he trobat que la majoria dels tarragonins no han anat a Sant Simplici. I llavors, jo és el que vull motivar, no? Que facin la seva primera pujada a Sant Simplici. Si volen que sigui amb mi, jo els hi proporciono tota la logística que necessitin. I això, i pugeu a Sant Simplici, jo encantadíssim. Hi ha molta gent, i molta gent de la zona que no hi ha estat mai. Sí que hi ha qui té tirada d'anar a excursió. Fins i tot algú m'ha dit que hi ha anat a menjar la mona, sí? Sant Simplici. Parlaves de mirador. Mirador ara, perquè hi va haver un incendi fa uns quants anys a tota aquesta zona del Mèdul que permet ara tenir, podríem dir, una observació magnífica des d'aquest punt. Sí, exacte. Sí que va haver-hi un incendi, no? I això, bueno, al final és mala sort, però ara és espectacular. Les vistes, bueno, jo que vaig a tota hora, diguéssim, la posta de sol, quan surt el sol, és preciós perquè veus sortir del mar, no? Pondres per l'altra banda, veus el far de Torredembarra, veus el mas del Sorder, bueno, tots els masos, no? Sí. Potser el coneixeu per Mas de la Cúpula, us sona més. Veus Tarragona, la catedral, veus la Mossara, és que es veu tot. O sigui, és un mirador que està al mig, que bueno, de fet feia d'això, no? Històricament, era una torre de vigilància. Després va ser Torre dels Pirates, però sempre ha tingut, no?, com a aquesta funció d'avisar, de controlar, siguin els Masos, siguin Tarragona, no?, perquè també, bueno, a la batalla del 16 de Tarragona també va participar, no?, d'una manera menys activa, però al final sempre ha tingut aquesta funció. I llavors jo crec que s'ha de reivindicar aquesta funció de mirador. Ara en parlarem de la història dels orígens d'aquesta construcció. Per cert, algun dia hi he arribat a veure fins i tot el Delta de l'Ebre, tot i que per la situació dius, què és això? És Mallorca? I no és Mallorca, és per, no sé, la manera com dirigim la mirada, que ens pensem que allò queda situat enmig del mar i no, seria un extrem, l'extrem sud, vaja, del Principat. Recordes l'espai? Anna, tu sempre així, en aquest estat de, i ho poso entre cometes, de deteriorament, si és que es pot dir deteriorat. Sí, tinc entès que abans es podia resseguir fins i tot el perímetre. Ara ve a ser un munt de pedres. Exacte. Aquest és un dels problemes i és un de les primeres, els primers objectius, no?, a consolidar la torre, perquè ara mateix hi ha el bastiment, però d'una part ja gairebé no en queda, i fa uns 5 anys, és que es fa no res, es veu que se va omplir de pedres, perquè jo recordo que em posava a dins, no?, em podia sentar com per dins, amb les cames per dins. I ara mateix hi ha una muntanya de pedres que no té ni forma de torre, ara té forma de muntanya de pedres. Clar, molta gent m'ha dit, ostres, jo quan hi pujo intento ficar una pedra bé, clar, això tampoc, si no saben on va, sense un estudi tampoc no ajuda, perquè al final intentar col·locar les pedres les pots ficar malament, no? I això ha de ser una intervenció de part de l'Ajuntament o de qui sigui, però s'ha de consolidar això, no? Perquè si no desapareixerà. I justament la desconeixença, no?, de que això és un monument important, ha fet que això s'hagi deteriorat en no res. Allí el confinament, no per culpa meva, sinó el confinament va anar moltíssima gent i jo veia que es posaven sobre la torre, que hi havia un maltractament, no?, a el que és el monument i a l'entorn, perquè per mi és important que s'entengui que és tot l'entorn, que sí, és per culpa que no se sap que allò és una torre medieval. Si tu saps que una cosa és important, no la toques. O sigui, no mous les pedres, no tires pedres. Si sapiguéssim que allò té el mateix valor que... A veure, no té el mateix valor, però que l'amfiteatre, per exemple, ja no aniries allà a sentar-te per anar. Llavors, bueno, és això, no? Jo crec necessària, li vull fer una crida a l'Armand Pinedo, que ja sap que sempre que tinc l'oportunitat li dic...
que s'ha de posar una placa que digui que és un otorrinolaringòleg. Demà li insistirem quan el tinguem, sí, en el programa. Per cert, recordo a tothom, faig memòria, que demà serem l'antiga audiència en el marc d'un programa especial, precisament per conèixer a fons el Festival Tarracó Viva, i en què tractarem també d'altres qüestions. Anna, deixa'm fer una cosa. A l'altra banda del fil telefònic, ara mateix, ens acompanya en Josep Saragossa. Ell és estudiós de la història del Baix Gaià, i atenció, perquè durant 15 anys ha estat desenvolupant tasques d'arqueologia amb l'IPES, amb l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social. I és un dels màxims coneixedors de la història, precisament, d'aquesta torre medieval de Sant Simplici. Josep Saragossa, molt bona tarda i benvingut al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. D'acord, molt bona tarda. On tindríem els orígens d'aquesta torre de Sant Simplici? Hem estat dient, o ho hem assenyalat ja en diverses ocasions, torre medieval. Ara queden les restes d'aquesta torre medieval i, a més, molt ben conservades. Sí, bé. La torre, diguéssim, va començar a conèixer quan el 93 hi va haver un incendi, no? I llavors, doncs, bueno, es va veure, doncs, no? Perquè abans era al mig del bosc i si no anaves allí, doncs, clar, no la veies, no? Però teníem coneixença, no? Vull dir, la gent que fa molts anys que passegem per aquí, tenim coneixença que hi era. És una torre que segurament té totes les possibilitats de ser andalusina, perquè l'aparell constructiu, doncs, no, s'assembla molt, diguéssim, el que feien servir, doncs, els andalusins, no? I després, també, pel lloc on està situada, no? Està situada al punt més alt, però, per exemple, a època republicana, els romans, quan van arribar els romans aquí a Tarragona, doncs també van fer servir el mateix turó com a punt de vigilància, i ells es van col·locar més, diguéssim, cap a l'oest, a l'esperó que hi ha sota, que és damunt de Mas de Cosilló. Es van col·locar allí perquè d'allí ja se'n domines bé el pas de la Via Augusta o del camí, el que hi hagués, diguéssim, no? Per exemple, durant la Guerra Civil s'hi van fer parapets, també al mateix lloc, per vigilar bé, doncs, no? En canvi, el lloc on se troba la torre, doncs, mira, diguéssim, cap a Altafulla, no? Mira cap a la gent que venia del Penedès, diguéssim, no? Per això que té moltes evidències, les evidències diuen que molt podria ser, perquè, és clar, hauria de fer un estudi acurat, una excavació, però sembla ser, no? Jo, amb la meva poca cosa que sé, doncs diria que és andalusina, doncs, diguéssim, no? Hi ha més exemples d'aquest tipus de construccions o d'aquest tipus de torre, Josep, en el nostre territori? Aquí sí. El que passa que les altres ja segurament són d'època comtal, doncs, no? Però, per exemple, aquí relativament a prop, tirant, doncs, cap al Gaià, damunt d'Ardenya, hi ha la Torre de l'Alzineta, a baix, també entre Ardenya i la Riera hi ha la Torre de l'Abella, no? Que allà hi havia hagut la Torre de Sant Simplici, hi ha la Torre de Montferri, no? Doncs, vull dir, hi havia una línia defensiva que tant uns com els altres, doncs, van fer, en un moment donat, van fer servir el Gaià com frontera, diguéssim, no? I lloc per vigilar. Josep, quina mena de funció tenia una torre d'aquest tipus? Perquè ara tot just fa una estoneta parlàvem també de les moltes masies que hi ha a l'entorn de Sant Simplici. I moltes d'aquestes masies tenen també una torre que vindria a esdevenir una construcció de defensa en cas d'incursions de persones que no eren ben rebudes. No, bueno, les torres que hi ha, diguéssim, els masos, hi ha aquí, doncs, diguéssim, a Mas de Cosidó, Mas de Sorder, Mas de la Creu, totes aquestes torres són torres contra els pirates barbarescos. Són torres que es fan a finals del segle XV, generalment durant tot el XVI, i tenen la mateixa cronologia que la Torre de la Mora, que també es fa el 1500, si no m'equivoco, el 1621, no? Que el fan, doncs, per poder controlar les ràtzies que feien els pirates, doncs, diguéssim, que venien del nord d'Àfrica, no?
Vull dir que són unes torres relativament modernes, no? Cosa que aquesta, doncs, és, clar, és molt més antiga, diguéssim, no? Ara, servien pel mateix, per veure i per protegir, no?, de possibles atacs. Josep, una darrera pregunta. Què et sembla o què et diu l'estat en què es troba a dia d'avui? Fa una estoneta ho comparàvem gairebé amb una remolcada de pedres abocades sense cap mena d'ordre. S'ha perdut, no?, l'essència de la base que hi havia fa uns quants anys enrere. Sí, bueno, esclar, abans veies tot el perímetre i veies l'interior, no? La torre va caure direcció a Tarragona, no?, cap a l'oest, i bé, esclar, hi havia tot un munt de pedres que abans, quan hi havia el bosc, es veia molt bé. Llavors la gent, doncs, bueno, ha anat arrepegant aquestes pedres, les ha anat posant dintre i ara s'ha convertit en això, en un munt de runes, sí, sí. I, esclar, tan sols ho veus a la paret, que és la que mira cap a Altafulla, que realment veus que és una obra, doncs, no?, que està fet, doncs, no? Mm-hmm. És una llàstima, però, bueno, sí, jo crec que sí, que, però, esclar, això se'n té de cuidar l'administració, que és el que té de fer, doncs, no? L'Ajuntament de Tarragona o tirant llarg de la Generalitat, que és la propietària, diguéssim, no? Vull dir que... He de ser l'administració que qui se n'encuidi de protegir. Si em deixes afegir un parell de coses. Sí, home, i tant, Anna, endavant. bueno, això, el problema d'aquests masos és que són propietat privada. Llavors, clar, això ja passa per un tema administratiu que per això se fa tan llarga, no? La consolidació al final és un tema de papers i és el problema que ha tingut, de fet, l'Anella Verda, no? Que al final són camps de masos que s'han quedat abandonats perquè, bueno, és al final... és el propi propietari, no? I, bueno, això serà difícil. Però, bueno, això per una banda. L'altra, és molt curiós tot això que deies de la torre, els castells, no?, de la Riera de Gaià, que se van construir en aquesta frontera defensiva. I m'agradaria explicar el fet aquest que primer construïen la torre, com és el castell Castellot, i després construïen tot el castell o el mas al voltant, no? O sigui, s'ha d'entendre aquesta necessitat defensiva que hi havia en aquell moment, no?, de construir primer la fortificació i després la vivenda, no? Seria... I bueno. Sí, però clar, el primer moment sempre els documents ja ho diuen, no? Quan donen part d'un terreny amb algú, doncs una de les obligacions és construir una torre, no? Diguéssim, perquè, doncs, esclar, estaven en terra ignota, doncs, diguéssim, no? I estarien de protegir, esclar, és aquesta. Ara, les torres aquestes de les masies, és al revés, és la torre la que està adossada a la masia, no? Perquè, clar, és d'època recent, no? Els masos ja hi eren, diguéssim, no? Sí, sí. Josep Saragossa, moltíssimes gràcies per compartir aquests minutets en directe amb el carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Un plaer. D'acord, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Bona tarda, en Josep Saragossa, que és un estudiós de la història del Baix Gaià i que, com dèiem, al llarg de 15 anys ha estat desenvolupant tasques d'arqueologia amb l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, al costat, per exemple, d'arqueòlegs tan prestigiosos com Eudald Carbonell. Anna, i a partir de què? La campanya està engegada. Estem a les portes de fer el 40 cim. Mediàticament, la qüestió està portant molt de ressò. Però al final el que pot marcar un abans i un després és la decisió que prengui l'administració, ho dèiem ara tot just fa una estona. Els veus amb ganes de fer els deures o aquest és un assumpte que a un any, per exemple, d'unes eleccions municipals tampoc no convé de tocar? Mira, jo primer vull donar les gràcies als tres consellers que m'han aguantat, perquè s'ha de dir, que m'han escoltat, m'han obert les portes, s'han sentat amb mi, m'han agafat les meves propostes i cada un d'ells ha fet alguna cosa per tirar-ho endavant. Val? Des de patrimoni, doncs, s'ha començat de via administrativa a veure com ho podem gestionar. Des d'esports, se començaran a fer reunions per intentar engegar aquesta cursa d'orientació de cara al programa de festes de Santa Tecla. I des de Medi Ambient, la Eva Miguel de la CUP també m'ha obert les portes a diferents associacions per fer trobades de neteja de tot aquest entorn, no? Perquè al final el que volem és recuperar aquests camins, doncs amb cartelleria o amb neteja, amb l'ajuda de la xarxa dels centres cívics, no? I per això, per la part de l'Ajuntament, tots han fet una gran feina.
I a partir d'ara, perquè sí, em consta que t'has arribat a reunir fins i tot amb l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, sí, que suposo que serien uns que hi podrien posar cullerada tot això i tractar-ho des de la vessant tècnica o professional. Exacte. Inclús just avui he parlat amb el director de la meva Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Reus, que bueno, m'ha apoyat moltíssim, ja no el coneixia d'abans, bueno, és el meu professor, no? Amb totes aquestes associacions, entitats i amb tothom qui m'està ajudant, doncs intentarem treure el que jo vull a una exposició per intentar recollir tot aquest moviment amb diferents fotografies, amb tots els reculls dels dibuixos d'il·lustradors, amb tota la cartografia que s'està fent des de l'escola del Camp de Tarragona, tot el que pugui replegar de tot això i fer una exposició i intentar motivar a la gent de Tarragona, no? I que es conegui, bàsicament. Quan sigui el moment en parlarem, no en tinguis cap dubte. Escolta una cosa, abans no marxis, demà tenim el conseller Pinedo. Jo m'he anotat demanar-li la placa. També, home, la quarantena pujada, que la faci amb tu. Alguna cosa més vols que li insistim? Records, li pots dir. Li direm. Anna Savalls, moltíssimes gràcies per compartir aquesta estoneta en directe amb tots nosaltres. Molta energia, enhorabona per aquesta iniciativa i tant de bo arribi a bon port. Moltes gràcies. Ens en farem ressò. Gràcies. Que vagi molt bé, a reveure. Merci.